El Club Petit Tordera guanya en un cap de setmana ple de derrotes tordarenques. Una jornada esportiva que no ha anat com esperaven els diferents clubs. El que sí que va fer els deures amb nota va ser el Club Petit Tordera en el duel directe per la segona posició contra el Vendrell. A la mitja part deixaven el marcador 4-1 a favor i el partit s'acabava amb 8-5. Amb aquest resultat, els tordarencs ja van segons de l'Hockey Lliga Plata Nord. El sènior masculí del CEP Tordera jugava contra el bàsquet d'Ilafant. La derrota va ser protagonista amb el marcador final de 68-77. El sènior femení del CEP, també de Copa Catalunya, en un duel sense res en joc, va caure a la pista del Balaguer per un ajustat 51-46. Qui tampoc va aconseguir la victòria va ser el primer equip del Club Futbol Tordera en el duel contra el Blanes en un dels derbis més descafeinats dels darrers anys. Marcador final de 2-1 pels blanencs.